Amics, avui al matí la mare que el va parir ens encanta tenir el Miquel Montoro a través de videoconferència des de Sant Llorenç de Cardassà a Mallorca. Hola, Miquel, què tal? Bones, com estàs? Uep, com va, Miquel? Com va? Com estàs? Què tal? Què dius? Què fas, Miquel? Molt bé, és veritat. Sí? Estàs aquí estàs a casa teva ara mateix, no? Sí, ara estic aquí a la finca, amb els animals i això, i estic per aquí, per fora de vila. És on tu et sents bé amb els animals, amb en Menut, amb tota la resta d'animals. Exacte. Però la primera cosa és que tu, jo tinc entès que vols ser enginyer, però també vols ser pagès. Aleshores, amb què ens hem quedat, Miquel? Bé, mos hem quedat en que serem enginyer, mecànic, això, enginyer, sí. O ferrer, que ferida per desgràcia no hi ha molt de futur, així que mos anirem a ferrer o mecànic. Molt bé, ferrer o mecànic. T'agradaria a mi m'agrada molt, he de confessar també, la maquinària agrícola. És a dir, el tractor, la cossechadora... És un viciat. Jo sóc un viciat. Potser tant com tu no, però sóc una mica viciat. Podíem fer la prova, no? Ara comença! Mira, comença, diu. Va, comences tu, Carles? Farem una prova. Mira, farem un petit joc, Miquel, que són... Jo diré una marca de tractors i tu me n'has de dir una. I anem fent així com si juguéssim a tennis. A veure qui es queda en blanc o repeteix. Perfecte. Doncs va, comença tu. Deixo començar. Les apostes estan clares aquí. Vinga, va, un facilet. Vinga, comencem amb un conegut, un facilet, un John Deere. Val, doncs tu em dius John Deere i jo veig un Case. Un Case, New Holland. Doncs jo veig un Massey Ferguson. Class. Bona aquesta, americana, sí senyor. Jo veig un Lamborghini. Jo veig un Deus Far. Aquí me l'ha colat. Jo veig un Fendt, alemany. Jo veig un Massey, l'han dit així, Sí, l'he dit jo, també és americà. I un Barreiros. Hombre, Barreiros. Doncs escolta, si tirem de vintage, un Ebro. Un Ebro. Un McCormick. Hòstia, nano, això jo crec que me l'has colat. Jo crec que això no és un tractor, però sí. Doncs jo diré un Ford. Un Ford. D'Extra Country. Hòstia, d'Extra Country. Jo diré un... Espera, un Fiat. Fiat també fabriquen. Fiat. Jo diré un Anglia. Hòstia, nano, fem una cosa, em retiro, m'ha guanyat. Ho he de confessar. Hi ha algú que hi entén més de tractors? Ai, per favor. Bueno. Quin crac, el Miquel. Estàs fet un crac. No, però posat hi estàs, Posat hi estàs. Ho hem de reconèixer, amigo. I tu de tots aquests, si poguessis demanar un desig i demanar, jo què sé, a la marca de tractors que te n'enviés un, el que tu t'agradés, quin seria? Està molt mal de fer, però jo crec que... És que jo soc de sèries antigues. Però haguessin d'estriar una sèrie així moderna, me tiraria per un Fendt. Un Fendt, per exemple, el 914, per exemple. Aquest m'aniria perfecte. Doncs veus, el Fendt, perfecte, doncs mira, escolta, fantàstic. Bueno, tu que ets influencer i YouTube i tot això, i que clar, alhora tu tens 15 anys ara i evidentment fas el que fa un nen de 15 anys, un noi de 15 anys, que és anar a la classe, anar a ESO i tot això. Tu com veus tot això que estiguem enganxadíssims al mòbil, perquè ho està tothom, Miquel? Home, jo no ho veig molt bé, ja que això, vulguis o no, arribes a un punt que tot el dia hi estàs, i això no pot ser, has de tenir un pot de vida, que diguem. Clar. I la gent en això no ho entén, sempre has d'estar en el mòbil i això no pot ser. Clar, però jo no estic molt a favor que la gent sempre estigui en el mòbil i que no moguin del mòbil. Clar, però tu que tens els teus amics que deuen també tenir el seu perfil d'Instagram o de TikTok, el que sigui, no et supliquen que els hi facis algun retweet perquè puguin guanyar followers per guanyar followers? Sí, n'hi ha. Però, a veure, jo us he de dir, la gent avui en dia compta la seva vida pels followers i està tot el dia amb els followers. Clar. I no hauria de ser així. A més, millor si només te coneixen per el teu barri o per el teu poble i això. Però la gent avui en dia ho compta per això. Clar, perquè tu vas començar parlant de coses que a tu t'interessaven. No, que era això, els animals... Exacte, encara hi xer. No, i tant. Vaig començar xerrant de fora vida. Però que tu no vas començar en aquest món pensant vull ser famós i vull tenir followers.
No, això no em vaig pensar mai. A més, jo crec que això ha estat el punt que m'ha donat. Allà on he arribat, jo crec que quan, sempre ho dic, menys ho cerques és quan tantes ho trobes. I jo crec que ha estat això punt ideal. Clar, sí. Escolta'm una cosa, Miquel, estàs fins les pilotes de ses pilotes? Que tothom t'ho digui. Sí. Sí, Sense pensar-ho, però, Digue'm, perdona, que no t'he entès. Sí, que n'estic, bueno. Estàs fart, Perquè, a més, tinc entès que a tu el teu menjar preferit no són ses pilotes. No. El meu menjar preferit és la porcella, el cochinillo, que se diu. El cochinillo, perfecte. Clar, però tu saps dona bé? Menjar. I tu saps cuinar-lo, per això? Sí, sé cuinar. Escolta'm, tu, Miquel, que ets de bon menjar, com jo, i que de fet com tots nosaltres, la teca. i que ets de bon cuidar el producte de proximitat, producte quilòmetre zero i tal, Miquel, tu creus que mengem malament, així en general? Sí, i molt. No és que jo veig sigui poc, menjam molt malament. Inclús jo menjo malament, diríem, perquè el que compram, jo crec que depèn de on compram, depèn de com ho fem i això, jo crec que el producte, si realment sapiguéssim de bon bé, no el menjaríem, no el taríem. Ara, com que és bo i té bon gust, i d'oi menjam, però realment no sabem què hi ha darrere. Clar. Bueno, tu pràcticament podries menjar amb l'extensió que teniu aquí a casa teva a la finca, podríeu menjar tot d'aquí, de casa. Tot de casa. Tot de casa, no? Sí, és que més, la veritat és que jo crec que menjam més d'un 50% fet a la nostra. Déu-n'hi-do, Clar, així sabeu què té això i què no. Un tomàquet sabeu d'on ve. Jo crec que en l'estiu, ara en aquest temps, un poc més endavant, jo crec que ja menjam quasi en el 100%. Imagina, clar, entre els gaspatxos que es poden fer a l'estiu, que és tot producte de l'hort. Les amanidetes. Amanidetes, que és fantàstic, i tot això. Sí. I alguna gallina que també s'escapa per allà, no? Doncs vinga. I no et sap greu, no t'encarinyes dels animals i després dius, ostres, ara la gallina Paulina que... Que li he de fotre la paella, no? És que, si tu tens... És a dir, tu cries aquell animal i ja saps el seu futur, i que no te'n vas encarinyar tant. T'encarinyes, això sempre. Però el que passa és que, clar, arriba un punt que has de dir no, jo tal, i punt. Perquè ho he passat molt malament per animals. Però bé, arribes a un punt que dius... el que necessitam i el que hem de fer, així que ja no t'encarinyes, però no t'encarinyes tant. El menut no ha de patir, no? El menut està tranquil. El menut menja, ara mateix menja. Escolta, jo t'he de confessar una cosa, jo també vinc de granja, el meu avi tenia una granja i per tant jo vinc d'allà, per això tot el tema dels tractors i tot plegat, però jo també tinc tothom tenim les nostres misèries, jo per exemple tinc pànic a les gallines. Ui, sí. Pànic. A les aus en general, Tu t'hi has trobat alguna vegada amb algú que té... Perquè jo, amb les aus i les gallines, pànic, Miquel, que m'explicaràs, què et poden fer. No, clar. Si hi hagués d'allà... Jo hi ha un animal que sí que me fa això, que és la serp. La serp, no hi ha manera. Però en trobes per Mallorca? Com, perdona? En trobes per Mallorca, per això? Sí, ara n'hem vengudes. Ara, bé, fa 4 anys, més o menys, que varen dur unes oliveres a sembrar aquí a Mallorca i varen dur ous de serp i varen néixer aquí. Hi ha una extensió impressionant. A més, avui m'han enviat una foto d'una serp de 2 metres. Bueno, joder, Déu-n'hi-do. Bueno, ara el Miquel Montoro ha fet un llibre que es diu Les meves aventures al camp. Què hi expliques en aquest llibre, Miquel? Aquell llibre, com bé diu el títol, les meves aventures, el que me passa, el que no, de com vaig trobar la primera serp, també hi està. A veure, un pot de tot, allà. La recepta de les pilotes. Les pilotes, la de la mare, no? Això que no falti, això és que un llibre, hagués escrit un llibre sense la recepta de les pilotes, hauria estat incomplet. No, clar. Com un llibre sense portada.
Clar. Sí. Exacte. I a més tinc entès que també faràs una cançó. Pot ser Sí, això? no? Sí. A més, s'està fent. Ahir la vaig sentir per primer pic, ja editada i tot. I està bastant bé, I ens en pots fer una mica d'avançament o no? Com fa això? Ui, no. No pot ser. Això és exclusiva. Dia 7 sortirà això i bé, us ho deixo així. Però de quin estil de música és? És a dir, és una sevillana o és música electrònica? O no, és un pop? Pues no sé com dir, és tipus sevillana, una mica rumba, de tot. Una mica llatina també, potser, no? Que és el que es porta, una cançó de l'estiu. És que el que no li passin per cap en el Pau, no li passarà ningú. Bueno, escolta'm una cosa, va haver-hi una polèmica quan vas canviar d'idioma en els vídeos, que vas passar de fer-los en català a fer-los en castellà. Tu això, com ho vas viure? Com et va afectar? Perquè suposo que a tothom li afecta. Quan té tants followers, crítiques i això. Reps un munt de crítiques, perquè al tenir tant, doncs reps molta crítica també. Sí. A tu com t'afecta, Miquel, això, quan et va passar? També és que si hi ha una majoritària, hi ha molta gent que t'està mirant més de parla castellana que de catalana, t'has d'adaptar un poc. Perquè, clar, aquesta gent també te demana. Sí que ara ahir mateix van fer un vídeo en català i intentam tornar, intentam fer un poc català-castellà. Ben fet. Però tu, en el moment en què et passa això, tu ho vas passar malament o què? No, és a dir, jo això sempre ho dic, jo això ho tenc com un jodit, no ho tenc com que no me puc anar a dormir sense saber menys si ella fot agradat, no ha agradat, jo això no és el meu ritme. Però sí que és vera que, rebre crítica i això sí que n'han rebudes, però jo ho he dit bastant bé. Que bé, home, està molt bé, i que tingui clar sobretot això, que és per passar-t'ho bé, no? Que és pel que vas començar i que encara és així, està molt bé. Exacte, sí. Exacte. Escolta, tu tens comptats quants animals tens a la granja, Miquel? Això ho teniu aquí un cens? Un cens. No ho tenim comptat, és que si ho comptéssim m'ajudaríem. Clar. Mon pare me diria no hi excús. Però fer un recalco, vinga. Hi ha 5 gossos o cans, que deien nosaltres. Sí. Dos moixos. Sí. 20 o 30 guatlles, que vosaltres deis. Sí. Guatlles. Després hi ha 2 nuclis de cucs que són aposta per fer uns fertilitzants molt bons. Que bo. Dos nuclis de cucs. Que posa que dins cada nucli hi ha uns 100.000 cucs. Hola! Després hi ha gallines i ànecs, que gallines n'hi ha 10 i ànecs només un. Després, què més hi ha? Hi ha porcs, 3 porcs. Mira'ls. També hi ha abelles. Posa que hi ha uns 14.000 abelles, més o menys. Ostres. Sí. I més o menys això més o menys realment. I en Menut. I en Menut, que està per allà, no? Però en Menut ja compta com un ca. Molt gran. Escolta'm una cosa, que tinguis molta sort, Miquel, amb aquest llibre, que ja n'estàs tenint perquè ja els estàs venent. I tant. Sobretot que segueixis fent això perquè tu passes bé, que al final venim aquí a passar-nos-ho bé. No, i tant. I que com a mínim serveixi per donar una, entre cometes, lliçó a tota la gent de la teva edat, perquè tu parles molt bé a la gent, arribes molt bé, comuniques amb la gent de la teva edat, sobretot aquest tema de producte de proximitat, de que hem de menjar molt més sa i hem de saber d'on venen les coses. Això jo crec que donar importància. Nosaltres podem dir milions de vegades, podem tenir professors, pedagogs, podem tenir científics, nutricionistes. Però el Miquel jo crec que arriba a tota aquesta gent molt millor, per tant la teva tasca creiem que és excel·lent i a més, si ho fas amb aquest salero que tens, amb la teva manera de parlar i tot això, jo crec que... Ja està fet. Escolta, fantàstic, Miquel. Jo vull venir a tastar la porcella, Ens ha convidat a tastar la porcella. Això! Quan vulgueu! Molt bé, Miquel. Miquel Montoro, una abraçada ben forta des de Barcelona.
A vosaltres, una abraçada molt forta des de Mallorca. Gràcies, Miquel Montoro, un crac avui al matí, la mare que el va parir a Ràdio Flashback. Merci, Miquel. Bye, bye.